ens passa, no en tenen mai prou. No ens volen Doncs llegirem el manifest que es llegeix en aquest mateix moment davant de tots els ajuntaments de Catalunya. El català ha estat una llengua perseguida en nombrosos períodes de la nostra història. Tot i així, la voluntat i perseverància de generacions i generacions de catalans i catalanes han fet previure una llengua mil·lenària com la nostra. En els darrers anys, una de les eines que ha permès recuperar el català, el seu prestigi i el seu ús social i cultural ha estat el sistema d'immersió lingüística. Un model que al llarg de 3 dècades ha rebut el reconeixement internacional de la UNESCO i l'aval de la Unió Europea, entre d'altres organismes. Aquest model és una peça bàsica i irrenunciable per a la recuperació de la llengua catalana i per al manteniment de la cohesió social. Una vegada més, forces polítiques i judicials de l'estat espanyol ataquen i sentencien el català i el sistema d'immersió lingüística. Les sentències judicials per imposar el castellà en l'ensenyament, igual com els va fer durant la dictadura franquista, tenen com a objectiu destruir la llengua catalana i el principal fonament de la nació catalana. Pretenen trencar el consens social creat al voltant de la nostra pròpia llengua, acabar amb el model lingüístic escolar, judicialitzar la política lingüística i marginar el català com a llengua vehicular comuna i de relació del sistema educatiu. Per la dignitat de la nostra nació, de la nostra llengua, de la nostra memòria, avui ens manifestem en contundència i diem ben alt i ben clar que exigim que s'aturin les sentències judicials contra el català com la llengua vehicular de l'escola catalana, perquè no les acatarem. Exigim al Parlament de Catalunya que blindi per llei el català com a única llengua vehicular de l'ensenyament, aprovant la proposició de llei presentada per l'Associació Escola en Català, que ja ha rebut el suport de desenes de milers de signatures. Constatem que la dominació política d'Espanya envers Catalunya i els països catalans té per objectiu acabar amb la llengua i amb la nació catalanes. Demanem en conseqüència al poble de Catalunya i al Parlament de Catalunya que iniciem ja la transició a l'estat propi per proclamar la independència el més aviat possible i poder normalitzar definitivament la llengua i la cultura catalana. Visca la llengua catalana i visca l'escola en català! Visca! Si encara ens passa, no en tenen mai prou. No ens volen pas tal com som. Menys tenen la força, la que sent tothom.